A primera hora del matí, furgonetes dels Arro arribaven al centre de Cardedeu per desallotjar la planta baixa del centre social L'Espora. L'actuació policial s'havia previst inicialment per divendres. Els ocupants van rebre una notificació dient que s'havia posposat perquè no hi havia prou efectius dels Mossos. Vam trucar al jutjat, se'ns va comentar aquesta setmana que s'havia aturat i que ens notificarien amb un paper com per les vies legals. Hem estat esperant la notificació i no ha arribat. I avui, passades les 8 del matí, han començat a arribar molts efectius de la policia. En el moment del desallotjament hi havia 3 persones al pati de l'Espora, que els Mossos van fer fora de l'immoble després de donar els 5 minuts per treure les coses de l'interior abans de tapiar l'accés. I les 3 persones que hi havia al pati han demanat explicacions, ningú els hi ha dit res, els polis, sense, abans que arribés la comitiva judicial, han començat a entrar a dins, han tirat la porta a terra i han entrat cap al pati. La gent que hi vivia encara pot accedir pel carrer Joan Miró. Ara estan treballant per les noves dates dels pisos on cadascú té el seu procés judicial amb la seva persona identificada. Hi ha pisos que ja han tingut data de llançament però s'han anat posposant gràcies a que ho han pogut anar recorrent i amb el seguiment dels serveis socials. D'altres que estan aturats de moment o no tenen informació.